Bon dia. Hola. Estem en el cim de la Pedra del Camelo, en Pancas, i mireu quines vistes més impressionants. Muntanyes en parets verticals. D'ací dalt on estem nosaltres, ahí baix a la carretera, n'hi ha 500 metres de caiguda lliure i nos ha costat un poquet pujar, hem pujat per la banda de darrere, que està un poquet millor, però mireu quines vistes, valen la pena. Bé, ja estem per ací baix. Fins ara havíem estat més en l'interior de Brasil, que la zona és més seca, els arbres són més xicotets, però ara que estem ací més prop de la platja, el que podem veure és que els arbres són més grans, el clima és més tropical, és tot més verd. Ací tenim plantacions de cafè, per exemple, que com podeu veure, pues, això, el cafè, aquests grans que n'hi ha ací, de color verd, en teoria és el cafè, s'ha de fer de color roig i després ho fiquen a secar, i després ho tosten i d'ahí és el cafè que nosaltres ja vem. Ahí n'hi ha unes bananeres i tal. I bueno, pues no res, ara la pròxima ja en la platja.